Un, dos, tres i... Las zapatillas suecas, las zapatillas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Las zapatillas suecas se alargan según el pie, calientan según el frío, se aplastan según el peso. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Sobreviven a las demás zapatillas, que no son suecas. Sobreviven a las demás zapatillas, que no son suecas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Se lavan según lo sucio, se rompen según lo viejo, se aburren según el tema, se mudan con el traslado. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Sobreviven a las demás zapatillas, que no son suecas. Sobreviven a las demás zapatillas, que no son suecas. Sobreviven a las demás zapatillas, que no son suecas. Sobreviven a las demás zapatillas, que no son suecas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Las zapatillas suecas, las zapatillas. Les zapatilles sueques. Doncs Motor Combo és un duet que abans va ser tercet, d'electropop, podríem dir, però que tampoc va començar sent electropop, perquè vam començar fent electrònica minimal, presentant un disco que ell havia tret en solitari, amb el segell de l'Oi Express, que és el mateix segell que hem tret ara aquest, l'últim. I llavors, doncs, a partir d'un moment donat, van començar a aplicar lliurement tota mena d'estils i de músiques, però sempre... I a provar coses que no tenen a veure amb estils especials, ritmes que anàvem provant per aquí i per allà. Sí, sempre intentant adaptar-los a una sonoritat concreta, però sense saber molt bé cap on anar, i per això hi ha molta barreja, no? Motor Combo, en principi, és un concepte molt obert al que és a nivell de recollir, o sigui, per part de fora. Però un cop arriba dins, és molt estricte, és stalinista, realment. Sí. Un cop està dins, hi ha una sèrie de normes que no es poden saltar, no? Sí, de vegades per culpa meva. Bueno, per vegades que tots tenim. Al començament, Motor Combo ni tan sols es deia així, no? Érem un grup de 3 persones, Elisabet Gras, als instruments de corda principalment, Raúl Hidalgo, que tocava els sintetitzadors, un excel·lent teclista. L'Hombre Mosca, sempre feia així. Sí, no, era fantàstic. I jo, doncs, els sintetitzadors. Principalment vam començar adaptant a unes versions modernes, resintetitzant, adaptant per cordes, uns temes que s'havien fet amb un sintetitzador monofònic MS-20, un Korg MS-20, a l'any 1991, i que va ser editat per l'Oll Express justament aquell any, el 2002. El 2002. I bé, vam començar així, més tard Raúl va marxar, nosaltres vam continuar i vam fer un salt a introduir elements cantats o parlats. Sí, i de fet de posar-nos més canyeros en si. O sigui, perquè nosaltres tampoc venim del pop, o sigui, nosaltres
toquem pop perquè la gent li diu així, perquè en realitat tampoc ens plantegem si és pop o no, fem el que ens surt i aquí s'acaba la història. El que passa és que sí que va venir tot donat per una broma de Florenci, perquè jo escric uns poemes una mica macarrònics, així. No, uns poemes que estan molt bé. Va editar un llibre que... Queridos objetos i altres poemes. Llavors, doncs, aquest llibre tenia aquests poemes, a ell li agradaven molt, i llavors un dia, per fer-me una broma, i perquè jo el mateix, bàsicament, va adoptar-los. Era un intent de suïcidi, no? Sí, era un intent. Faig unes adaptacions musicals. No és que tingui tan malament. Unes eren en plan thrash metal, diferents estils i experimentals. Aquesta maqueta no té perdó de Déu. I li van agradar. I en agradar-li vam dir, podríem incluir això també. Dic, de debò? T'agrada? Sí, llavors vam decidir, a partir d'aquella maqueta en 4 pistes, feta amb molles i amb caixetones i cridant i tot distorsionat, doncs vam decidir motorcombitzar-ho, no? I va passar pel filtre d'allò que fèiem i es va convertir en l'avió, són les lletres d'aquest conte que es va publicar el 2002, juntament amb Músiques Fredes. O sigui, va ser el primer conte, el número 2 de la col·lecció de contes que ha dit a l'Audio Express també, que va ser el primer conte que va ser una col·lecció que va convertir en col·lecció una autoedició, que era un sol conte, no?, abans. La qüestió és que a partir d'aquell moment van començar a ficar elements popi, no? I de tot tipus. I d'altres coses, i el xa-xa-xa. Però sense tallar-nos si alguna cosa ens sembla més experimental o el que sigui, perquè nosaltres és el que hem amat de petits. Hem vengut de molts llocs estem oberts a pràcticament qualsevol tipus de música, però el que sí que és veritat que les influències més grans en un moment donat... Bé, són variades. Sí, és que, a veure, més que res, ella i jo ens coneixem de fa 30 i tants anys. Sí, això sí. Sí, 31 anys. I fem música. Sí, vam començar molt joves, i jo era una mica més jove, jo tenia 9 anys, que el vaig conèixer, vam començar als 10-11 anys a fer música amb ell i tal. Llavors, doncs clar, ens agradava molt el rock alemany, ens agradava Kant, Kraftwerk, Cluster, tot el paquet aquest, que és un paquet heterogeni. Tot el paquet alemany ens agradava moltíssim. Però per altra banda, clar, jo venia dels Beatles i del Mecano, i de les coses de la ràdio de les meves germanes, no? I llavors, doncs, clar, en principi... Tenia 9 anyets, eh? Bueno... Doncs en aquell moment, clar, les influències van ser, a l'inici van ser aquestes, des de les coses més des d'Enrique i Anna fins a... No, i música medieval... El folk, la música mitjaval. O sigui, vam començar a fer música junts, que tenim un grup que es deia Ètnia, que barrejàvem el crowd rock, la música mitjaval i el charleston. O sigui, era una cosa que deies, bueno... Ens influïa molt l'Elutier. O sigui, la idea aquesta del concepte de l'humor... Música entre còmic i... Sí, convergit Tangerine Dream i l'Elutier, per exemple, passant pel punk i el... Sí, per què no? Sí, és veritat. Me gusta que el sol me llegue, que el calor me haga sudar. Sentir que tengo sueño y dejarme llevar. Y mejoran cada vez. Me gustan los filetes de anchoa con vermut. Me gusta cuando la nevera deja de sonar Y encender el ventilador cuando hace calor. Me gustan las ruinas, me gusta envejecer. Me gustan las ruinas, me gusta envejecer. Me gustan las ruinas, me gusta envejecer. Me gusta cuando está a punto de llover.
gusta envejecer, me gustan las ruinas, me gusta envejecer, me gustan las ruinas, me gusta envejecer. Me gusta cuando está a punto de llover. Polo, des del punt de vista també d'editora, perquè en aquest cas ho soc, Polo és un projecte que porta 6 anys cuinant-se, mesclant-se amb molts alts i baixos, perquè hem tingut accidents terribles en la mescla, s'han esborrat discos durs. Es pot dir que ha sigut gravat 3 vegades, pràcticament. I al final hem hagut de reciclar molts fragments antics, per no tenir que refer tot, perquè ja era agafar un altre so. Llavors significava com recomençar tota una teòrica sonora, no acústica. I era un punt en què hem hagut de dir prou, perquè també fèiem 10 anys, perquè tenim les vides complicades, fem moltes coses, tenim moltes ganes de... Hi havia gent que ens ho demanava, deien, sí, a veure quan trobeu el disc, no? És que arriba un punt en què vas fent concerts, però estàvem editant temes a discos d'altra gent, portem 5 compilacions amb els temes nostres a dins i nosaltres no teníem disc. Teníem l'Avión, que era un disco que havíem fet el 2004. El 2004. Que està dintre del Polo, però remasteritzat. I en el Polo, de fet, els temes, són temes que han sigut creats al llarg d'aquests anys, però sí que és veritat que potser el tema més antic és de l'any 86 o una cosa així. O sigui, hi ha algun tema, per exemple, el Joguines i Rellotges... Que està reciclat d'un tema antic. Està reciclat. O sigui, al principi era una versió electrònica, molt primària, i ha evolucionat en això, que al final és responsabilitat 50% de cada un. Això sí que es podem dir. Els temes, al final, realment, encara que la idea hagi sigut d'un o de l'altre, Oblido les matemàtiques, aprofito la mecànica, detesto les matemàtiques, aprofito la mecànica. Els números em molesten, m'agraden les màquines. Els números em molesten, però m'agraden les matemàtiques. Vull dir, la mecànica. Més aviat les màquines. Detesto les matemàtiques, però aprofito la mecànica. Nosaltres, la Olla Express, com a segell, com a associació cultural que és un segell i també organitza un festival que es diu Nonològic, és una entitat que va néixer amb nosaltres. Nosaltres la vam parir, per així ella era el secretari. És el fill de l'Eli, principalment. Sí, és fill meu, bàsicament. Sí, ell no, ell és el tiet. Doncs, llavors, clar, allà estem molt centrats allà. També tenim un web, tenim el web de Motorcombo, motorcombo.com, i ara tenim com tothom un Facebook perquè es pugui contactar directe amb nosaltres, però en realitat estem on sempre. El segell és com una mica de una mena d'astre, no? I tot molt artesanal. Sí, és tot molt artesanal, nosaltres també. Nosaltres som molt casolans. Sí. Hem sigut fets a casa. Sí, no, de fet sí. I no és molt complicat. En trobar-nos és ben fàcil. Sí, bé, la web de... De?